Potser el millor de la setmana. Temps per gaudir de l'assaig. Temps per entrar a la troca i donar-ho tot de tu. Temps teu i per compartir. Compartir riures, columnes, castells, jocs, notes, apretades, mirades, enfaixades, llàgrimes, tonteries, petits i grans, nervis, suor. Divendres, el dia que hauríem de ser tots, per la colla. I també pels sopars, les birres, el puntillo per la família, els jocs de nit, les festes, les nits incertes, per la passió gran. Perquè un divendres sense assaig és un divendres perdut. Per créixer hi has de ser tu, i hem de ser tots.